Estimat Raval, junts hem viscut fites històriques, primeres vegades, coses que ningú no havia fet mai abans. Però també hem viscut els dies més frustrants, aquells en què res surt com volíem. Ara que s'apropa el dia en què ens tornarem a veure, et vull dir que el sentiment és pur, que enlloc hem vibrat tant com ho hem fet amb tu, que els dies de glòria i sentiments a flor de pell els tenim gravats a la retina, que ets l'escenari principal de totes les nostres fites. Aquest any tornarem, tossudament alçats. Sabem que l'estima a una plaça es demostra anant al màxim, donant-ho tot als últims assajos, respectant la litúrgia i els espectadors, respectant cada batec que ens quedi al cor. Raval, aquest any tornem, lluny la camisa en què ens has vist créixer. Ens veiem el primer diumenge després de Sant Pere, per nosaltres, el millor diumenge de l'any. A punt de coronar-lo, sincronia màxima, darreres passes, una aleta, dos aletes, queda la tercera, sí! Carregat el 9 de 7. Mare meva, que complex que és aquest castell. Sortida de les enxanetes, vinga, suave. Ja la tenim col·locada, vinga, que només quedarà l'enxaneta. Peu damunt d'una espatlla, peu damunt de l'altra i que ve l'enxaneta, que ve l'enxaneta, que ve l'enxaneta per carregar-lo, sí! 4 de 8 dels castellers de Terrassa. Primer castell de la 8 de la temporada. No sembla el primer d'enguany, És el tercer que prova en aquesta temporada, però podria ser el primer que carreguen. Ja tenim col·locada la punxadora, només queda l'enxaneta, són les darreres passes, el faran, El tenen els castellers de Terrassa, sí! 3 de 8, més el 4 de 8, més el 9 de 7, va, castellers! Fort ara per descarregar-lo, va! Mira, ara canten, ara ho celebren,